Bé, bon dia. Soc el Jorge. Por alusiones. El famoso Jorge. Bé, dos advertiments abans de... Abans de començar, un... bueno, la Judit fa una estona, una bona estona, us ha explicat cap on anem, ara jo he de tornar on estem, i aleshores una mica... Bueno. I l'altra és que la meva presentació no té fotos, com la de la Judit, ho sento, eh? És que és molt xula, però jo no... Bueno, m'ha ajudat, però s'ha deixat la seva millor que la meva, sempre. Bueno, l'objectiu és explicar una mica això que deia la Cristina de l'ecosistema FUE, és a dir, quines són les eines corporatives amb les quals treballem per donar servei a les empreses i que tots els tràmits que gestionem, ja siguin de l'àmbit que siguin, diguem, es puguin tramitar de manera unificada per les empreses i de manera senzilla i simple. Algunes coses ja les han avançat, d'altres no, intentaré fer-ho una mica més bueno, ordenat. ¿Vale? Bueno, l'ecosistema FUE bàsicament té un objectiu, que és, bueno, són els recursos tecnològics per donar servei al client extern i a l'intern. Una de les peculiaritats del projecte de la FUE és que està orientat cap a les empreses. Som conscients que també hem de donar resposta als informadors, a les unitats, a vosaltres, però sense perdre de vista que l'usuari que ens interessa que tingui un ús positiu és l'empresa, que ho ha de tenir fàcil. I, per tant, el que busquem és oferir serveis d'informació, de tramitació i de tipus proactiu. La cerca guiada, per exemple, és una de les eines de tipus proactiu. La tramitació la fem amb el TEI, la informació la fem amb Canal Empresa, és a dir, una mica buscar totes les necessitats que tenim, les diferents eines que explicarem donen servei a resposta a aquestes necessitats. I, evidentment, els tràmits de totes les administracions que ja han comentat. Les eines que explicarem o que explicaré que donen servei a la FUE són bàsicament Canal Empresa, a la part de continguts, a les fitxes de tràmit que ja ha explicat la Judit i que, bueno, intentaré entrar una mica més en el detall, i la part de la meva carpeta, que també ha explicat ella aquesta àrea privada de Canal Empresa, la plataforma de tramitació corporativa, que aquí ja coneixeu tots, la part de GSIT, de PICA, doncs aquí, bueno, he de tornar al món farragós del PDF, ho sento, i els formularis, tot això com una mica com funciona, la part d'identificació electrònica, que, bueno, m'ha enxafat la part del vàlid, que llueix molt, però, bueno, explicar una mica això també com funciona en el món de les notificacions, el TEI, que algú sentia que preguntava què és, diu aquí, no? Tramitador d'expedients interdepartamental, li direm TEI perquè si no trigarem 2 hores, i la part de RADAE, que és la part on viatgen les dades consolidades dels expedients que hem tramitat, però que no és un gestor d'expedients, sinó que és un, diguem, un aglutinador de dades de les empreses o de les activitats econòmiques que gestionem i que ens permeten, diguem, oferir aquesta visió 360 també de tota la informació que tenim de les empreses en qualsevol moment. Bé, la part de contingut i fitxes de tràmit, ja hem entrat en una municipal, aquesta és un exemple d'una part, diguem, de la Generalitat, inclou un apartat explicatiu, ja el coneixeu, i d'informació sobre qui va digitar el tràmit. És a dir, l'estructura de les fitxes és la mateixa que tramit GenCat i l'estructura és corporativa. Té la informació sobre les diferents modalitats, a qui va dirigit, qui és l'organisme responsable, el tema de normativa, diguem-ne, l'accés a la carpeta, en fi, aquí... Com deia la Judit, és important que aconseguiu que aquesta informació, diguem, estigui bé actualitzada, sigui clara, sigui entenedora pels interessats, perquè és on arriben al final. I per tant, quan fem molts manuals i moltes explicacions i presentacions a fora d'aquí, quan arriben aquí, veuen un començar i van i comencen. I tota la prèvia que hem fet, doncs, a vegades no serveix de res. És important que aquí tinguem la informació ben explicada. Dintre de cada fitxa, doncs, bueno, accediu al que se'n diuen modalitats. Això és un llenguatge electrònic dels tràmits, tot i que per vosaltres un expedient és un expedient i això totes les unitats... Se m'ha marxat. Aquesta. Vale. Tot i que per vosaltres són un sol expedient, el llenguatge PICA GSIT el que entén és que hi ha un tràmit, que és un registre, i el que es fan són modalitats. L'alta, la baixa... la modificació de les dades i cadascun d'aquestes, diguem, accions que es poden fer amb l'expedient, diguem-ne, són modalitats. Ho dic perquè aquest llenguatge a vegades és una mica enrevessat per les unitats.
i bueno, trobarem totes les modalitats que s'hagin categoritzat que es poden fer, i dintre de cada i un apartat de tràmits relacionats que veieu a baix, en el qual podeu jugar amb què és el que acostuma a fer l'empresa quan ha de fer un tràmit com aquest tipus, quin ha de fer també. I dintre de cada modalitat la informació sempre és la mateixa, com deia. Epa. Els terminis de presentació, la documentació que cal adjuntar, les taxes, requisits, altra informació. Doncs aquí, com veieu, hem d'aconseguir que la informació estigui bé, perquè és aquí on arriben les empreses quan volen fer els tràmits. I dintre de cada modalitat, els passos a seguir. Bueno, això no m'hi entretenc molt perquè crec que ja tots ho coneixeu. Fer-ho per internet, fer-ho presencialment, el model de descarregada de formularis, els impresos que es poden haver de fer servir per fer això. I dintre de la part per internet, l'enllaç per iniciar la tramitació electrònica. Una cosa que sempre aprofito el lloc per reclamar-ho, diguem, és que una cosa que sempre hem demanat que estigui explicat aquí i que mai aconseguim que estigui és la part de com cal que s'identifiquin per fer el tràmit, quin certificat, quina identificació han de fer servir. Molts dels tràmits, cada tràmit té un sistema d'identificació diferent, tot i que nosaltres siguem partidaris del tema de l'IDCAT mòbil perquè considerem que és molt més senzill per les empreses fer-ho o fer la tramitació. Cada tràmit té la seva manera d'identificació per les qüestions que siguin, però moltes vegades l'interessat, fins que no ho envia i s'equivoca, no ho sap. I a la fitxa no està explicat enlloc què cal, o no totes les fitxes està explicat de manera unificada, perquè en moltes està explicat, però cadascú ho explica com bonament sap, però no hi ha un criteri corporatiu per explicar com cal que s'identifiqui una empresa per fer un tràmit i quin requisit ha de tenir, si el certificat és de persona jurídica o de representant legal obligatòriament, o li deixem que ho faci com a persona física en nom d'una persona jurídica, si cal que sigui un IDCAT mòbil, etc. Doncs, simplement una recomanació que intentem aconseguir un criteri corporatiu, perquè és un dels problemes que ens trasllada moltes vegades les empreses, que és que no saben com han de fer aquest tràmit, com s'han d'identificar. L'enllaç per fer la tramitació electrònica està aquí posat, i la pàgina de tramitació és la mateixa estructura sempre. Encara estem en PDFs. Opcions per descarregar el formulari, per enviar-ho, una vegada emplenat, validat, signat, o si t'has autenticat perquè no cal signar-lo. De fet, la fitxa corporativa tampoc explica la part de l'IDCAT, vull dir que també seria una cosa, o del vàlid, per tant també seria una cosa a millorar. Vale? Una vegada hem arribat en aquest trajecte, doncs arribem a la part del formulari que han de fer servir. Tot, la majoria, excepte els tràmits municipals, tots els tràmits de la FUE de la Generalitat es tramiten d'aquesta manera. Tots es tramiten amb la fitxa, i la fitxa és el camí per arribar al formulari per fer la tramitació. Vull dir que és un ús d'una eina corporativa que s'utilitza per qualsevol tràmit de ciutadà, etc. Vull dir que no cal inventar, no hem inventat res. El PDF que fan servir per fer la tramitació, és un formulari genèric que jo crec que molts de vosaltres, faré com la Judit, que aixequeu la mà, qui el coneix, suposo que el coneixeu. És un formulari genèric per fer tramitacions electròniques que més o menys ens permet adaptar-lo a qualsevol de les necessitats dels tràmits de manera bastant genèrica. I de fet, i aquí dins el que fem normalment és adjuntar documentació específica del tràmit, del negoci, memòries, pressupostos, el que sigui, que hagin d'enviar. I això ve a ser com un sobre. Aquest és el formulari. No entraré en el detall de què es permet fer, però hi ha bastantes possibilitats, camps obligatoris, es poden canviar els noms dels tràmits, etc. I l'estructura és important que fem servir aquesta, i de fet, tant si tramitem amb formularis com amb dades, l'estructura és la mateixa, perquè l'estructura corporativa de les dades, de tot, diguem, normalitzat, amb un tipus de, diguem, d'estructura de les adreces, dels noms, els NIFs, camps obligatoris, adreces de contacte, etc., té un sentit, i és que totes les dades que tinguem tinguin la mateixa estructura per poder-les treballar i per poder-les utilitzar. El formulari el que fa és això, vale? Té aquestes dades genèriques respectant un framework que se li diu, que és la manera corporativa de tractar les dades de tots els ciutadans. I després hi ha un apartat per adjuntar la documentació, en el qual, si cal, adjuntar documentació per fer el tràmit. Hi ha una limitació d'espai, que no és un tema
de, diguem, de la FUE, sinó que és un tema corporatiu i que tothom, jo crec que us hi heu trobat, amb què poden adjuntar un formulari però no poden adjuntar tota l'argumentació i aleshores això, bueno, és difícil de solucionar, ens diuen els tècnics, i de moment el que hem fet és inventar un, diguem, una segona fase d'enviament de la documentació. I ara una de les novetats que tenim dintre de la FUE, des de la OGE, diguem, és desenvolupar el que li hem dit formulari dinàmic, que és que utilitzant la mateixa estructura del formulari, és a dir, el mateix formulari que hem preparat per un tràmit, afegir-li dades específiques que generem o configurem des del TEI, el famós TEI, i que permeten, doncs, que fins ara el que fèiem era preparar un formulari i preparar un annex en el qual posàvem les dades que no ens hi cabien en el formulari genèric. Doncs jo vull un camp que em digui el número de registre de l'empresa en el no sé què. Doncs aquest camp no el podíem crear, o no sempre el podíem crear. Ara, si no el podem crear, sempre el podrem, des del formulari genèric, podrem fer que es mostri unes dades específiques, diguem-li, que ens permetran segurament reduir el nombre d'annexos que ens han d'adjuntar i, a més, aquestes dades les podem fer obligatòries, les podem fer en formats, les podem validar abans d'enviar el formulari, de manera que el nombre d'errors que ens trobem a l'hora de rebre les sol·licituds de les empreses s'hauria de reduir. Una de les coses que ens passava moltes vegades, si us ha passat, és que en el formulari de sol·licitud l'interessat no ho entenia i en comptes d'adjuntar un annex, que és un altre arxiu amb unes altres dades, adjuntava el formulari una altra vegada i ho tornava a enviar. I això, bueno, clar, l'eina permet el que permet i si és un PDF i ja està bé i, bueno, no validava que les dades estiguessin bé o que sigui el format correcte. Bueno, doncs això, per exemple, que ens passava més sovint del que sembla, per la cara que poseu, ho dic que es passava molt, ara doncs, això doncs, no ens hauria de passar. No? Teníem les dades aquí, són obligatòries i per tant jo crec que és bastant més senzill. Bueno, aquest formulari, ja sigui electrònic o genèric, un s'ha d'identificar per enviar-lo. Normalment totes les sol·licituds s'han de signar o s'ha d'estar autenticat per enviar-les, diguem-ne, no? I això és el que fa la identificació electrònica, que no està explicat sempre en el formulari o en la fitxa, però en gairebé tots els casos s'ha d'estar. No? En funció del nivell de seguretat del tràmit i la configuració, és possible que el formulari requereixi signatura en el PDF o que el tràmit requereixi que el formulari vagi signat en PDF i en aquest cas caldrà que tinguin certificat digital. I això doncs, els hem d'explicar. Quin tipus de certificat? Aquí no s'explica i aquí quan signen tampoc els hi diu, fins que no ho envien i... he pujat el volum, mira. Fins que no ho envien i no els hi dona error, no ho saben. Per tant, per això reitero que és important que la fitxa estigui explicat perquè l'empresa, doncs, si no, es troba amb aquests impediments. Una altra manera d'enviar-ho és el vàlid, que bueno, era el moment estrella. No, que és, diguem, una signatura, diguem, bueno, en el moment d'enviar el formulari. És a dir, qui heu fet servir IACAT, per exemple, sempre es deia això de que s'havia de signar la tramesa. No? Doncs bàsicament és el mateix. Jo estic autenticat per fer una gestió i aleshores, autenticat d'alguna manera, ara ho explicaré, i aleshores en el moment en què ho envio estic signant, diguem, el fet d'enviar el formulari però no estic, o d'enviar la documentació, però no estic signant el formulari PDF amb un certificat digital. Aquesta assignatura, que és la que se'n diu ordinària, doncs, permet diferents tipus de certificat. És a dir, aquesta porta d'entrada que veiem aquí, això que posa identifiqueu-vos amb el mòbil i de més, és el que se'n diu la solució del consorci que es diu vàlid. Doncs, bueno, bàsicament és que tu et pots identificar de diferents maneres en el moment d'enviar el formulari i aleshores, quan ho envies, això ja està signat. ¿Vale? Aquestes maneres d'identificar-se, bueno, bàsicament són tres, tot i que estigui de manera preeminent una, que sembla que sigui l'única que es pot fer servir, que és la primera, la de l'IDCAT mòbil, les altres dues també són vàlides. Bueno, la primera és l'IDCAT mòbil, que és això que ha fet la Cristina, que s'envia una paraula de pas al mòbil si t'has donat d'alta, que ho pot fer online o presencialment, i aquesta paraula de pas que també hi ha en el mòbil, doncs t'autentiques i aleshores envies el formulari. L'altra opció és, tot i que no sigui obligatori, signar el formulari amb certificat digital, també pots identificar amb certificat digital. És a dir, qui té certificat digital no perd la manera de tramitar pel fet que el tràmit es posi, diguem, amb aquest sistema d'identificació. I aquest certificat, doncs, el que considerem, el que decidim pel tipus de tràmit, persona física, jurídica, representació, etc. I a sota, diguem, altres sistemes orientats
a unificar i simplificar l'accés electrònic, bàsicament el clave, el PIN 24, altres sistemes d'identificació que s'han integrat amb el consorci i que també es poden fer servir. Vale? Bueno, consultes freqüents que ens fan amb això. En un principi això estava, bueno, aquesta sessió també estava orientada a que pogués venir, no sé si n'hi ha, gent de fora, i aleshores també ens interessava explicar quines són els problemes que s'acostumen a trobar i també la gent de dins que rebeu trucades dels interessats, perquè al final nosaltres estem en frontal, però poques vegades rebem trucades de les empreses que tenen contacte amb vosaltres, és a dir, aquí trucant és a vosaltres, i per això insistim sempre que heu de conèixer què és el que han de fer les empreses, perquè quan us truquen doncs no és molt pràctic que no sapigueu respondre a què han de fer o no sapigueu exactament en quina fase de la tramitació es troben. No? Per tant, vam plantejar un seguit de consultes que podríem ser útils que sapigueu que ens fan. La primera és que l'IDCAT mòbil és per persones físiques. Per tant, nosaltres, per exemple, com a finançació empresarial, en molts tràmits amb les empreses, si el fem servir, som conscients de que qui s'autentica amb un IDCAT mòbil s'autentica ell com a persona física, però no sé, o en aquell moment no puc garantir que sigui el representant de l'empresa, que sigui una persona vinculada, etc, etc. Hi ha altres mecanismes per saber-ho. Sí, hi ha una eina que és el Representa, de la qual no en parlarem, però bueno, que està en desenvolupament, que és un gestor de representacions que poden tenir les empreses o les persones físiques per donar-se poders per fer certs tràmits o certes actuacions. Vale? Hi ha la consulta que fem després en back office de productes d'interoperabilitat, tipus registre mercantil, etc. Però l'IDCAT només per persones físiques. Segons la definició del tràmit, la identificació del sol·licitant es fa d'una manera o d'una altra. És a dir, al moment en què no està explicat ni quan es descarreguen el formulari, ni quan obren el PDF, ni quan van a la pàgina de vàlid, què han de fer servir per fer aquell tràmit. En cap d'aquests tres moments, que són moments importants quan fan el tràmit, no els hi expliquen. I, per tant, fins que no ho envien i els hi dona error, o si no ho han explicat a la fitxa, el ciutadà veu el mateix. I, per tant, em pot sortir la pàgina del vàlid i jo en aquell moment m'identifico amb un IDCAT, perquè ningú em diu que en aquell tràmit no pugui fer-ho, m'identifico i quan ho envio em diu l'autenticació no és correcta. Bueno, doncs potser en això també hauríem de plantejar-nos-ho. Bueno, segons el col·lectiu a qui vagi adreçat, això s'ha de definir prèviament. Segons a qui anem, si té mitjans, si no té mitjans, si són persones físiques i jurídiques, etc. Aquí haurem de definir quin tipus de certificat o d'identificació requerim. Bueno, hi ha moltes consultes sobre això, hi ha moltes pàgines preparades amb respostes que estan a la pàgina de suport a la tramitació en línia de la DGAC, que jo crec que està bastant explicat. Vale? Quan envien el formulari els genera un acusament de rebuda, els dona un registre, els dona un codi que és molt important per després fer-ne seguiment de l'estat del seu tràmit, del seu expedient. Quan ensenyava la Judit la pàgina de l'aspecte actual de la carpeta que anava a l'empresa, sortien un seguit de tràmits, allà moltes files amb molts codis d'aquests. Ara l'empresa, quan entra a la seva carpeta, veu N codis de N tràmits, però no sap quin va abans que un altre, quin és preeminent, quin no ho és, quin anul·la l'anterior, etc. Bueno, això és una mica el que volem solucionar, però a hores d'ara, quan tramiten, els donen un codi, i aquest codi, quan entra en la carpeta, els permet veure tots aquests codis que han fet, o tots aquests els codis de tots aquests expedients que han fet. I aquest acusament de rebuda doncs, bueno, és una mena és el comprovant de la tramitació que han fet. La part de la meva carpeta, que és l'espai privat a la qual accedeixen quan s'identifiquen a l'hora de voler consultar l'estat de les seves gestions o voler fer un tràmit, bueno, no hi entraré molt en detall perquè ja ho ha explicat més o menys la Judit el que permet, però bueno, tema de configurar-se avisos per rebre avisos sobre tràmits del seu interès, es poden subscriure a novetats, poden tenir els seus tràmits habituals i evidentment una de les coses que més fan és tenir les seves dades per quan es descarreguen el formulari, tenir-les preemplenades i poder, per tant, simplificar el procés de gestió que han de fer. És un pas previ a la tramitació amb dades, que bàsicament és una idea similar, però a hores d'ara el que tenim és que et carregui el PDF amb les dades. Vale? Bueno, no sé si es veu molt bé, però bueno, la home de canal empresa quan t'has autenticat, la part de dades i preferències, no? Ja configures el teu perfil. Vale? I també disposa d'una funcionalitat per a intermediaris. Un dels nostres clients més habituals són intermediaris i per tant el fet de que puguin gestionar dades de molta gent, diferents perfils, doncs bueno, l'hem de
aquí està tractat, a la futura carpeta estarà millorat, segur. Bueno, i també permet enviar consultes i dubtes, concertar cita prèvia, consultar l'estat de tràmits, això és la pantalla bàsicament que us ha ensenyat la Judit abans. Vale? I bueno, tenir informació sobre expedients tramitats, documentació aportada, rebre comunicacions, etc. És a dir, quan tu entres a buscar, ja no de la teva carpeta, la part privada, sinó d'un tràmit en concret perquè tens el codi, doncs el que veus bàsicament és això. Tu poses el codi, et diu el tràmit que és, et pots autenticar amb una paraula, amb el teu NIF, és una autenticació feble que et permet veure aquell expedient, si coincideix el codi amb el teu NIF, i aleshores després aquí pots respondre a requeriments que t'hagin fet, pots consultar l'enviament de la sol·licitud que vas fer, etc. Vale? Una mica això és les pantalles que genera aquest apartat. Vale? I també es poden consultar les... Perdona? Pots veure on està aturat. On està aturat un expedient? Depèn. Els estats que té la carpeta com a tal són molt poquets. De fet, aquí es veu, bueno, posa rebuda. Bàsicament la carpeta, i això és un tema corporatiu, la carpeta ofereix rebuda, en tramitació, pendent acció usuari, seria pagament, etc., respondre al requeriment, i resolta o finalitzada. Després, els canvis d'estat, tu els hi pots enviar un missatge. Però aquests missatges, normalment, quan es fa el back office, no et diu en quin moment està el teu expedient. Segurament et diu s'ha enviat a l'òrgan que resoldrà. O... Són missatges moltes vegades genèrics. Dependrà de la unitat que enviï un missatge realment informatiu i transparent sobre on està el seu expedient. Jo no ho he vist encara. És veritat que és un defecte que... No? Sembla que la informació de l'expedient doncs, ja te la diré. Bueno, és seu l'expedient, no? també es tracta d'això. No sé si era això el dubte. Sí? No, problema. Que no sé si s'ha sentit, però bueno. Després el tema de notificacions, que també és un altre dels generadors de molts dubtes. Bueno, hem posat la pantalla perquè, bueno, per fer una mica de trampa, no? Sembla la mateixa pantalla que abans, però no ho és, d'identificació, perquè és diferent. I això és un altre dels generadors de dubtes massiu, que és com es poden identificar per rebre les notificacions. En realitat hi ha una manera diferent, que és la primera que posa. No? La nova sempre la posem a dalt perquè la gent es confongui. És la part del codi. No? Bueno, fins fa poc tu podries acceptar les notificacions amb certificat o amb codi, no? Amb paraula de pas. Això s'ha mantingut, vale? Però no es podia accedir a la notificació amb l'IDCAT. És a dir, tu podies fer un tràmit amb l'IDCAT mòbil, però després no podies accedir a la notificació amb el teu IDCAT, que t'havia permès fer tot el tràmit. Bueno, això s'ha resolt i s'ha posat l'IDCAT mòbil com a una altra de les opcions que permeten fer l'accés a la notificació, però es manté el del codi. I aleshores, clar, dues paraules de pas diferents que reben al mòbil, bueno, és una mica complicat de gestionar. Però bàsicament és això. ¿Vale? La primera opció de les que hi ha és el codi, la paraula de pas, diguem, històrica, ¿vale? Que d'acord amb les dades contra les quals s'ha dipositat la notificació, que bàsicament són un NIF o NIF-CIF, un correu o un telèfon, si aquestes dades coincideixen, és a dir, si tu poses el teu NIF o el NIF-CIF i poses el teu correu o el teu telèfon i això coincideix amb alguna de les notificacions que hi ha dipositades, també hi ha una paraula de pas. Si no coincideix, et diu que no tens res. I l'IDCAT mòbil funciona com un sistema d'autenticació igual que abans i el certificat doncs, igual que abans. Et permet accedir a les dades que hi hagi dipositades contra les dades d'aquell certificat. Vale? Bueno, bàsicament és això la manera d'accedir. Vale? Consultes freqüents? Doncs que jo entro amb el meu certificat, amb el meu ID, rebo una paraula de pas o rebo un correu, entro a la pantalla per accedir a la notificació i no trobo res. Em diu que no hi ha notificacions, em diu que no tinc cap nova, estan totes rebutjades, el que sigui. Per què? Perquè moltes vegades hem exigit una manera d'actuar per fer el formulari, han posat unes dades i després per fer la notificació hem utilitzat unes altres. Que el ciutadà les sap? Sí, les sap perquè les ha posat allà al formulari o les ha pogut veure i perquè en el correu que reben d'avís de notificació posa quines dades, no es veu gaire bé, però dades d'accés a la notificació allà baix posa contra quin NIF, CIF, telèfon i correu s'ha enviat la notificació. Però qui rep el correu potser no és qui és el propietari del NIF. Aleshores, quan rep el correu pensa que la notificació és per ell. Entra
i posa el seu NIF, posa el seu correu i diu que no té res. No? Doncs, un dels problemes que ens trobem habitualment és aquest, bueno, que poden no coincidir. Consultes sobre això hi ha moltes. També la DGAC ha fet una altra pàgina i nosaltres al Canal Empresa també la tenim replicada sobre consultes, preguntes, problemes, perquè hi ha un problema amb els navegadors i amb el tema de descarregar un certificat, per accedir a notificació. Jo crec que val la pena entrar i fer un cop d'ull perquè segurament rebeu moltes trucades sobre això. Quan s'identifica, veu les notificacions ara de la Generalitat i de totes les administracions locals. Ara hem passat a fer servir la marca blanca del Consorci i per tant aglutinem les notificacions enviades per diferents administracions. ¿Vale? Per tant, aquí també és una millora pel ciutadà perquè veu molta més informació en un únic lloc. Aquestes consultes o notificacions que veu aquí són aquestes i després hi ha una peculiaritat que és que és possible que no pugui accedir a totes perquè algunes s'envien amb una autenticació obligatòria amb certificat i per tant, si s'identifiquen amb un IDCAT mòbil o amb paraula pas, no les poden veure. Per què? Per motius de seguretat, normalment. Si les dades que s'envien estan protegides, l'accés en aquell document no es permet amb un sistema d'identificació que no sigui el certificat. Doncs, bueno, el que veurà és un cadenat al costat aquí que li indica que només és accessible amb certificat. Veu que té una, però si no accedeix amb certificat d'aquella mateixa identificació, no podrà veure el contingut. Vale? Bueno, i aquí tinc el T i el que passa és que em canviaré de lloc perquè si entro és... Bueno, anem a dir menys avorrit. Bueno, una mica menys, potser. A veure... Bueno, el TEI bàsicament és la eina que dona servei als tràmits que fem o que tenim al catàleg de la FUE, bàsicament, així, molt general. Aleshores, sense entrar al detall, explicaré una mica, ho ha explicat també la Judit abans, hi ha diferents tipus de nivells de servei a l'hora d'implantar els tràmits. No tots els tràmits podem fer el mateix perquè legalment són diferents, perquè la complexitat és una altra, etc. Aleshores, nosaltres hem catalogat amb un tipus de nivell de servei que és un número, bueno, i aleshores, en funció del número, és un tipus de nivell de servei i fem unes tasques o unes altres. Ho resumiré. En el nivell 2, el nivell 1 que no està posat, és un nivell informatiu. És a dir, si no podem fer res amb el tràmit perquè només podem informar un tràmit de l'Estat que no tenim implantat, per exemple, o tràmits que tenen solucions pròpies en tot el seu cicle de vida, doncs bàsicament podem informar. ¿Vale? El nivell 2 és un tràmit en el qual podem iniciar la gestió del tràmit. Això us ho enviarem, ho dic perquè potser hi ha massa informació. Quan rebem l'expedient a la OGE, fem les comprovacions que haguem acordat amb la unitat, i això alguns m'heu patit a mi, d'alguns altres companys que fem reunions i anem allà a veure què podem fer des de la OGE per gestionar aquells expedients o quins serveis podem donar a l'hora de rebre aquella informació. No? En funció del tipus de tràmit, de les comprovacions que es puguin fer, que siguin objectives, penseu que els informadors nostres gestionen 539, eren? Em sembla? Bueno, 500 i pico, tràmits. Evidentment, conèixer de tots és impossible. Per tant, nosaltres podem fer coses que siguin pautables d'acord amb unes accions que els hi marquem als informadors per cada tràmit. Doncs fem tantes accions com coses haguem pogut pautar amb les unitats. I després la unitat resol, notifica, finalitza el tràmit. És important, després hi ha una... diguem una altra columna que és de tràmits, tipus de tràmits, és important una cosa i és que quan és un tràmit electrònic, el tipus de nivell, els tràmits en nivell de servei 2 impliquen que algú els hagi de tancar. Nosaltres en el TEI podem tancar els expedients en electrònic, fer les notificacions, etc. des de la pròpia eina, ja ho veurem. Si el tràmit que s'implanta és de nivell 2 i la gestió va ser electrònica, s'ha de tenir algun back office preparat per fer tot això, és a dir, per tancar l'expedient a la carpeta, perquè és un compromís perquè vegi on està el seu expedient. No deies abans si sap què ha passat. Bueno, doncs, com a mínim que estiguin connectats per enviar-li la informació i també per fer notificacions electròniques, etc. No? El tipus de nivell 3 és un tipus de nivell que dona resposta en aquesta qüestió plantejada abans. És a dir, si tu tens un tràmit en el qual la OGE fa unes coses, però després jo he de fer unes altres perquè he de fer unes comprovacions, unes inspeccions, alguna cosa molt tècnica,
i no tinc un back office amb el qual fer aquesta connexió, doncs segurament necessito que, diguem, la OGI em doni aquest servei. És a dir, nosaltres el que fem és, en aquest tràmit, fem de carters, una mica simplificat, eh? Que és que tu m'envies la resolució i jo la notifico, tu em dius quan puc tancar el tràmit i jo el tanco, tu em dius quin document falta i jo el reclamo, etc, etc, no? És a dir, fem la segona part en cas que no es tingui un back office. Hi ha un altre nivell, que és aquest 3 més, 3 plus, li diem nosaltres, que és que perquè no m'hagis de dir què fer en aquesta segona part, si al final jo en això no aporto un, diguem, res, no aporto una feina que no puguis fer tu, i al final és més àgil, potser, que la facis tu perquè saps exactament què has de fer, doncs jo faig la primera part de l'expedient i després t'envio l'expedient i tu, des del TEI, ho gestiones. És a dir, tu fas és el teu tramitador, tu fas la notificació, tu fas el requeriment, tu et comuniques, tu tanques l'expedient, etc, etc. Vale? I bueno, també pots fer servir tot el que tenim en el TEI, que també explicarem, d'aquestes eines, diguem, la connexió amb els mòduls comuns. És a dir, pots fer la notificació electrònica, pots fer la còpia autèntica, pots digitalitzar, pots fer la integració de canals, etc, etc. Vale? I després el tipus de nivell 4, que serien els tràmits que, diguem, per una banda, són tràmits normalment molt simplificats i que tenen, són comunicacions prèvies o declaracions responsables, etc, i que per tant es resolen en frontal. És a dir, que l'obligació que té l'interessat és presentar un document, una comunicació, una declaració, i amb això ja ha complert. I per tant nosaltres el que fem és acreditar que això ho ha presentat, podem tenir dintre del TEI, quan ho envien, unes validacions, a banda de les del formulari, que comprovin que les dades que envia són correctes, però una vegada enviat l'expedient ja es tanca. Després es poden fer inspeccions, evidentment, però l'expedient un cop ho envia es tanca, no? I aquest és un nivell, diguem, no, li diem nivell 4. Vale? Això és la part més llarga. Bueno, i això és el TEI. Bueno, bàsicament és una eina que permet la gestió dels tràmits i tant de canal electrònic com presencial. Ens centrem molt en la part electrònica perquè és una mica la part cap on anem, però també es permet donar d'alta tràmits presencials. De fet, hi ha el 45%, em sembla que eren, són presencials. Vale? Bueno, funcionalitats del TEI. Bueno, no llegiré totes, però ja les he anat comentant. No? A banda de les que he comentat, doncs permet generar plantilles del tràmit, tant nostres, és a dir, tant pròpies de la OGE, plantilles de requeriment així genèriques, com plantilles pròpies de la unitat que digui que té un model de resolució o un model de certificat, doncs el podem integrar en el tràmit o en l'aplicatiu i que generi dintre del propi aplicatiu. Una opció que tenim, diguem, des de fa temps però poc explotada, que és realitzar validacions semàntiques i accions automàtiques, és a dir, tenim la manera de fer que el que no em permet a vegades el formulari o l'eina ho faci el propi aplicatiu. És a dir, comprova que si han emplenat aquest camp també ja està emplenat i segueix aquests criteris. O comprova que l'expedient, quan porta doncs, no sé, un mes pendent de pagament, doncs genera un avís a l'informador per dir escolta, no ha pagat la taxa, s'ha de fer un desistiment, etc. etc. Aquest tipus d'accions automàtiques o de validacions també estan configurades dintre del TEI. Vale? Bueno, també permet, una altra cosa que no hem comentat és el tema de la gestió dels pagaments, és a dir, tant si fa el pagament diguem, en el tràmit electrònic amb l'acusament de rebuda o amb el pagament online, com si el fan presencial i li donem la carta de pagament, ens pot pagar i podem generar integrar el pagament de la taxa. Vale? Bueno, tot això com us ho enviarem, jo crec que ja més o menys es veu, i la idea era entrar un moment i fer tres coses que veieu més que explicades. Bueno, es poden carregar expedients presencials i electrònics, com deia, amb totes les dades que haguem configurat. Com veieu, aquí hi ha un seguit de dades específiques que són molt complexes, que venen del formulari. Vale? Dades i documents, les accions. Ens comuniquem amb la carpeta de l'empresari per informar sobre l'estat del tràmit, per demanar-li documentació. Vale? Li enviem un requeriment. Una vegada l'enviem, es veu a la carpeta que té pendent de portar documentació. Quan la porta, ens arriba en el TEI. Podem generar plantilles, com deia, vale? Tenim N plantilles vinculades, les que ens digueu, amb unes marques i carreguen uns atributs i generen aquest tipus de plantilles. Aquesta té el logo OGE, però evidentment, per exemple, a tràmits a nivell 3+, doncs n'hi ha plantilles pròpies de la unitat, amb el seu logo, o tràmits amb plantilles només el de la Generalitat. Tenim integrat el consum dels productes de digitalització i de còpia autèntica. És a dir, bueno, ara cada vegada més anem a
crec que no cal que entri al detall, no? Fer les còpies autèntiques dels documents, digitalitzar la documentació que ens aporten presencial, etc. Doncs aquest consum d'aquests productes, aquestes solucions corporatives, també les tenim integrades, vale? Es carreguen les evidències, etc. No? També el tema de la còpia autèntica, i també permet fer notificacions electròniques, que és, bueno, bàsicament ja hem vist com s'accedeix, no? Tries els destinataris, tries com volen accedir, tries el termini i envies la notificació en aquesta persona. I a mesura que va canviant l'estat de la notificació, doncs es reben avisos sobre novetats en aquesta notificació que s'ha enviat. Sí? Aquesta, per exemple, doncs, una vegada està acceptada, doncs ja et permet continuar amb la tramitació de l'expedient. La gestió telemàtica i presencial del pagament de les taxes, si és telemàtica, doncs s'envia la conciliació del pagament, i si és presencial, doncs cobrem a les oficines i també integrem el pagament de la taxa en l'expedient. Vale? També et permet fer una cosa, diguem, que tenim per millorar, però que ja, diguem, ja hi ha una cosa feta, que és el tema de l'explotació de les dades. Vale? A banda de l'explotació, diguem, senzilla o més evident d'expedients amb diversos filtres de data, de NIF, etc, doncs tenim un projecte que és, bueno, d'explotació de dades amb Business Intelligence, que, diguem, hi ha moltes dades en el TEI, hi ha molts expedients de molts de vosaltres i, per tant, les unitats cada vegada més ens reclamen això. Vale? Bueno, de fet, està explicat aquí, no? Això ho farem aviat, eh? Vull dir que sí. Això està en un mes i mig us podrem ensenyar una primera proposta perquè veieu alguna cosa. De fet, com aquesta presentació la teníem feta fa uns dies, de les noves funcionalitats, alguna ja està, en realitat, que és, per exemple, el tema de les portes signatures digital, ara ja el tenim integrat, aquí sort com a nova, però la d'IACAT, com dèiem abans, estem provant aquesta integració amb IACAT, és a dir, per rebre formularis de sol·licitud sí que el rebem, el que estem, diguem, revisant és que puguem integrar-nos, diguem, una vegada dintre d'un expedient, això que comentàvem abans, jo tinc un expedient, l'he de tramitar i durant la meva tramitació he de demanar a l'Ajuntament alguna cosa, no? Doncs això, aquesta segona derivada de la integració, diguem-ne, aquesta és la que tenim, diguem, encara pendent. Però l'altra, iniciar un expedient que ve d'ACAT i arriba al TEI, això sí que hi és. Bueno, la integració amb Aresta, que és la, diguem, la gran assignatura pendent, jo crec, i que estamos en ello, també estem fent proves, però tenim pendent un tràmit que hem de fer la prova a producció i l'integració amb BI, que és el del Business Intelligence. I després el tema de RADAE, que, bueno, bàsicament és el que hem explicat abans, no? És a dir, aquest és el circuit, més o menys, dels expedients, no? Que anar a l'empresa, emplenant els formularis, la carpeta electrònica, la gestió d'expedients es fa amb el TEI, però el TEI gestiona expedients, però no consolida les dades, no et dona aquesta visió real de quines dades tens com a administració d'aquella empresa. Veus tots els, com li passa a l'empresari, de fet, veus tot el que tens d'ell, però no saps exactament quina és la foto final, diguem, d'això, no? Doncs una mica l'objectiu de RADAE és aquest, no? Un model de dades, és a dir, que els tràmits envien dades, no? I o més que els tràmits, els àmbits o els sectors gestionen unes dades i aleshores aquestes dades s'han d'enviar i s'han de poder anar consolidant, no? S'estructuren, bàsicament, bueno, diu aquí principals entitats del model de dades, no? Doncs empreses, emprenedors, relacions, treballadors, establiments, instal·lacions, objectes de treball, processos i productes i serveis, no? I aquí hi ha uns altres vectors que serien, doncs, la persona física o jurídica, l'activitat, la ubicació, el registre. Tot això forma una col·lecció de dades que li diem, que és que a l'hora d'implantar un tràmit i posar totes les dades, diguem, que el té i les envia a RADAE i quan les tingui acabades, doncs aquesta lògica de quines són les col·leccions i com s'han de validar entre elles és el que definim quan implantem RADAE. Bueno, RADAE té un calendari propi o diferent del que té el TEI, és a dir, implantar un tràmit en el TEI amb les eines de gestió pica, d'autoconfiguració i de més, és molt ràpid, és molt senzill. La integració a RADAE, evidentment, és més complexa, perquè l'anàlisi que s'ha de fer de les dades que enviarem, de com volem accedir i consolidar-les, no és el mateix que es fa en el TEI. Té una implicació, té una relació, però no és el mateix. Vale? I necessitem tecnòlegs. Bueno, necessitem tecnòlegs, diners. Exacte. Vale? És a dir, cada integració d'un catàleg, d'una col·lecció de dades, és un projecte que s'encarrega i n'hi ha una bossa, em sembla, però s'han de prioritzar i, bueno,
s'han de decidir. Bueno, la diferència és que el TEI, qui parametritza les dades som nosaltres, i per tant, quan acordem com ha de ser el tràmit, l'equip doncs el configura, el parla amb vosaltres, feu les proves i ja està, i això no té cost. Però si aquestes dades no van a un back office vostre, sinó que i no teniu back office i creieu que han d'anar a un back office, les podem anar al RADAE. El RADAE és nou, el TEI està consolidat, el TEI va néixer al 2011-2012 i ara ja està consolidat. De fet, ara estem en fase de revisió per introduir noves funcionalitats que ens heu demanat les unitats arran del 3+, i per millorar l'ergonomia, val? Per tant, tot això ho estem fent ara. I és un producte consolidat. El RADAE és un producte que va néixer fa un any o any i pico, o dos com a molt, i encara està en fase d'implementació. Per tant, posar un tràmit a RADAE, una col·lecció de dades a RADAE, encara costa, no és una cosa fluida, però a més, no és possible parametritzar-ho solets i autònoms. M'explico, amb el TEI ho vam aconseguir, vam insistir molt amb l'equip TIC de que volíem ser autònoms i ho vam aconseguir, però amb la base de amb el tema base de dades, els tecnòlegs ens diuen que això és més complicat. Jo crec que aquí hi ha algun tecnòleg que segur que diu que sí, que això és molt és més complicat i que no podíem ser autònoms, que necessitàvem un mínim, però ha d'haver una intervenció d'un equip TIC. I per això s'ha de contractar. És veritat que no és el mateix contractar això que contractar tot un aplicatiu. Per tant, hem acordat un preu estàndard o més o menys estàndard que sigui relativament semblant, per tots els tràmits semblants, que és al voltant d'uns 20.000 euros, crec, i per tant, posar una col·lecció de dades a RADAE val uns 20.000 euros, però es dona tots els avantatges d'una base de dades, de fer consultes, la solidesa d'una base de dades, perdona, Jorge. I era això només per aclarir-ho que és aquesta la situació. Jo no sabia el preu, eh? bueno, el preu no el paguem nosaltres, eh? Els 20.000 euros els heu de tenir vosaltres. Bueno, tia, ara ven això. Bueno, bueno, bàsicament el que m'ha explicat. RADAE és aplicable a aquests casos, no? Aquestes casuístiques. Dades de qualsevol tipus de procediment, és a dir, autoritzacions, comunicacions, inspeccions, vale? Dades que tenim de les empreses. Dades vinculades a les activitats econòmiques, vale? No és l'objectiu tenir aquí un repositori de dades del ciutadà, i els tràmits de la FUE. És a dir, evidentment, dels que no sabem res no podrem, diguem, aglutinar res, és evident, no? Per això també aquesta interès en l'ús de les eines de la FUE perquè arribin a RADAE i perquè ens permetin donar tot aquest servei complet. Tot està bastant lligat. I, bueno, bàsicament això, no? Cal analitzar l'estructura de les dades i com s'integren amb el RADAE, vale? Bueno, aquesta presentació crec que la tenim tots, o aquesta diapositiva la tenim tots a totes les presentacions. És una mica la foto del que hem aconseguit simplificar, de tots els mòduls comuns i carpetes i eines i de més. No? Bueno, hi ha uns portals corporatius de tramitació, que són Canal Empresa, per nosaltres Canal Empresa, Tramitgencat, etc. Hi ha unes plataformes de tramitació, G-Sit, Pica i totes les petitones que veieu allà, que també hi van lligades, diguem-ne. Hi ha un tramitador d'expedients per tràmits d'activitat empresarial, que és el TEI, i aleshores després hi ha, en funció dels nivells de servei, unes connexions amb uns o altres aplicatius en funció de quin és diguem, el tipus de tràmit que s'ha implantat. No? Això, tot això baixa Aresta, que és la part de baix de tot, i això, evidentment, tot això va lligat amb aquesta part de la dreta, que és el directori d'empreses i establiments, que és el que ens permet fer aquesta visió cap a la carpeta, i per això les dades, diguem, baixen i pugen en funció de quan les consolidem. No? Bueno, jo volia, això és el final però no ho és encara, ho sento, jo volia entrar un moment al TEI només per fer tres cosetes perquè crec que s'entén una mica millor o s'entén alguna cosa quan entres que no quan ho presentes, que és bàsicament el tema de les notificacions. Jo volia fer l'accés al vàlid, no cal que el faci, i el tema de la notificació sí, perquè tenia una notificació pendent, vale? Aleshores, jo m'he enviat una notificació perquè veiéssiu com... Epa. Està en modo presentació. Oh, vale. Bueno, és igual. Bueno, entro a la carpeta. En realitat, tenia l'enllaç, però és més fàcil fer-ho així. Bueno. Vale. Sí, no? Bueno. Heu fet una portada molt, molt rara, eh? Bueno.
L'accés a les notificacions electròniques que hem explicat abans és tant el mateix tant si vens de Tràmits Gencat com si vens de Canal Empresa. Totes les pàgines explicatives que he comentat abans que ja existeixen, no? Aquí no hi entraré en detall. L'accés a les notificacions té aquesta pantalla que hem vist abans. Sí? Aleshores, bàsicament, com faltaven dades personals en aquesta presentació, poso les meves també. Vale? Sobre queda gravat el meu NIF, el meu mòbil, no? Ara podreu fer tràmits, és veritat, això no he pensat. Bueno. Ara no la rebré i quedaré molt bé. Ara, sí. Això és la pantalla que hem vist abans d'accés a notificacions electròniques. Vale? Veus les notificacions que t'has... integra les notificacions que tens d'altres organismes, veus el llistat de les notificacions, la que està més en negreta és la que està, diguem, pendent, les que estan ja estan obertes, vale? I alguna, aquesta, perdó, té aquest cadenat que em diu que només, bueno, requereix la certificat digital. Vale? Quan entres a la notificació, tu aquí el que has fet és veure les que tens, diguem, pendents, però no has accedit al contingut de la notificació. No? Bueno, això és la pàgina de la tramitació, o d'accés a la notificació, perdó. Vale? Et posa el termini, com pots accedir, etc. Això és la part que veu el ciutadà i aquí decideix accedir a la notificació. Vale? I aleshores aquí m'envia em diu on vols que t'enviï el codi. És a dir, jo he posat unes dades d'accés amb paraula de pas, amb codi que diu ell, i aleshores m'envia un altre codi per acceptar la notificació. Vale? Això, jo crec que hi ha gent de l'OPAE, veritat? Bueno, en principi això s'ha de modificar perquè no caldran dos paraules de pas per acceptar. És a dir, si jo faig el accepto, no caldria, no? Que, si ja estic autenticat. I aquí ja he acceptat la notificació. I ara us diuen l'opinió, aquí és quan podeu opinar. Aquí quan podeu dir... Bueno. Està bé la pregunta perquè jo no puc recomanar el sistema de notificacions, és el que és, però bueno. És probable que no el recomani, però que el facin servir igualment. Bueno. I aquí accedeixes a la notificació com a tal, és a dir, aquí veus el document que t'han notificat, has generat una evidència, etcètera, etcètera. Vale? Aleshores... Això ho vaig fer perquè després volia veure en el TEI com es veu la... Vale? Ja aniré molt ràpid. Sota majúscula? Sí, no sé si afecta. No, no ho veus? No, està prohibido. No, perquè... No. Vale, no. Fixa, la majúscula, sí, important. Sí, mira. És l'última vegada que poso el NIF, Dic per si voleu apuntar-lo. Bueno. La pàgina prèvia era una pàgina que és una estació de treball del TEI pels informadors on els hi posem novetats, avisos, coses que han de tenir en compte, vale? I aleshores jo el que he fet és d'aquesta notificació, vale? Que m'havia enviat i a la qual he accedit, doncs això va lligat amb un expedient, igual que rebo els avisos quan la vaig depositar, conforme estava depositada, perquè m'ha de garantir que no ha fallat l'enviament, pel motiu que sigui, a vegades les notificacions les enviem, pensem que les hem enviat, no? La gent que ho feu servir des del PAE, o des de PICA, no sé com li dieu, tu les envies i no et diu res, i a vegades proves 3 dies després a veure si s'ha notificat i no l'ha enviat. Vale? Doncs, bueno, això els pack office, bueno, ho tenim una mica més resolt, perquè ens envien respostes quan això ha funcionat. No? Aleshores, aquesta notificació la tenia dipositada, vale? I si obro l'expedient com a tal, doncs, bueno, veieu que la notificació que jo he enviat, bueno, és una d'aquestes, vale? Doncs està vibrat això, està dipositada, vale? La notificació. Quan arriba el canvi d'estat, aquesta notificació em diu que està, doncs, acceptada, o, bueno, que està dipositada i després acceptada. Primer l'envia, després la diposita i després l'accepta, vale? Que és el procés que fa Enotum. I sobre això de l'ús dels mòduls comuns, que és una mica el que bàsicament es fa quan accediu al TEI, que jo crec que és la part que més us pot interessar, és
això de la notificació, no? L'enviament i la rebuda de les respostes, que està... tenim manuals més detallats, aquí no hi hem entrat en detall, de com fer servir el TEI, perquè entenem que bueno, qui l'ha de fer servir amb això no tenia per començar, i per tant, i vosaltres si l'heu de fer servir no aspiràveu a sortir d'aquí sabent-ho fer servir, però la idea era que tinguéssiu la visió de què és el que es pot fer des del TEI. En aquest cas, per exemple, del tema de la notificació, ja més o menys ho he comentat, i el tema de la còpia autèntica, doncs bueno, aquí tenim un document que ha d'estar signat electrònicament i podem fer diverses accions amb ell. I aleshores, un dels que podem fer és fer la petició de la còpia autèntica. Vale, aquest no està signat, si signo aquest. Vale. Ah, vale, el signo. Una cosa que puc fer és signar-lo al missatger d'òrgan, vale, quan ho vegi. Vale. És a dir, clicant un botó, amb el consum que feu normalment és al PAE, implica entrar i fer tota una sèrie de... L'accés des dels mòduls, des dels back-office, permet que clicant un botó i amb alertes ja teniu feta la integració amb aquests mòduls comuns. La tema de notificació era un exemple i l'altre és l'assignatura d'alguns documents. Vale? Jo he signat amb el segell d'òrgan de l'OGE aquest document de resolució i ara quan l'envio a còpia autèntica, que ja té signatura, ara ja sí que me'l deixa enviar, abans no me'l deixava enviar perquè no estava signat, i aleshores el que em permet és carregar aquí l'evidència, la resposta, el document amb el marc aquest de la còpia autèntica i després notificar-lo. És a dir, que la integració amb mòduls comuns que tenim a tota la Generalitat és bastant senzilla. No entraré en el detall del TEI, de les pantalles, accions, etc., perquè no, us ho estalvio. Bueno, si teniu preguntes ja bueno, sempre pot entrar. Si però jo crec que els que ja heu treballat amb el TEI ja el coneixeu i no cal que hi entri, i els que no hi heu treballat crec que és més interessant que tingueu la visió del que es pot fer que no el detall de com es fa, perquè això no és el moment per aprendre-ho i per preguntar-ho. Però bueno, bàsicament era això. Bé, bueno, gràcies, i si teniu qualsevol dubte, tinc la jefa al costat. Doncs si teniu preguntes, no sé, jo crec que podeu fer preguntes tant d'això com si us ha quedat alguna d'abans, perquè la Judit igual pot venir si cal. Diga. Sí, hola, sóc Susana Balaguer de l'ACA. Sí. Mira, volia preguntar-te una cosa, perquè nosaltres ens estem integrant amb TEI i tenim també un back office, llavors estem fent híbrids. Bueno, tot just acabem de començar, eh? Però hi ha un tràmit que potser queda íntegrament en TEI i no fem res a nivell de back office. Què passa? Que nosaltres tenim un business intelligence i potser ens agradaria tenir la visió conjunta de tot el que tenim dintre del nostre back office, més el que hi pot haver a TEI. Hi ha alguna manera d'exportar dades perquè nosaltres les carreguem al nostre sistema? Aquest tema no l'he parlat, eh? Simplement ara ho deixo anar. No vull contradir el que et digui el Valentí, perquè ara... però jo entenc que sí. Hauríem de parlar els tècnics per veure com es poden enviar, però segur que és a dir, tots els expedients que nosaltres tramitem generen el que diem informe FUE, que és en diferents formats, però hi ha un format que és un XML. Això es pot enviar i és el que xuclen doncs quan ens integrem amb tramitadors sí, corporatius... Sí, però això és un a un, és a dir, el tema però si poguéssim fer unes carreres... No, però es pot enviar quan es van tancant, l'enviament, i que agrupeu totes les dades que aneu rebent i d'aquí exploteu aquesta informació. És això el que em preguntes? És a dir... Sí, però estava pensant més en global, en fer uns punts de control determinats i no que cada informe FUE l'incorporéssim, perquè és expedient a expedient l'informe FUE. Bueno, jo crec que sí, el que passa que hauríem de parlar els tècnics, és a dir, tota la documentació es guarda en SFTPs i de més, segur que ells, jo no ho soc tècnic, saben la manera de fer l'enviament selectiu o diguem o seleccionat d'algun de les dades dels expedients perquè pugueu fer el control que sigui. Però sí que s'hauria de... No és el procés habitual. Per tant, segur que els tècnics ho haurien de veure com això s'envia. Això vol dir que potser ningú altre ho ha demanat, això, no? Tal com ho entenc, jo... Salut no. També vol fer integració amb el seu veí. A l'àrea d'organització de salut també ens ha traslladat això. Aleshores, el que podem fer és, quan farem la reunió pel tema del veí, per explicar-vos el que tenim,
En aquell moment vindran els tecnòlegs també i podem tenir aquesta conversa allà. Nosaltres els hem traslladat que hi ha el requeriment d'algunes unitats d'integrar el que hi ha al TEI a nivell de veí, no a nivell individual de dada, d'expedient a expedient. I això és el que volem parlar per veure exactament què us interessa, perquè el que fem ha de servir per diversos, no intentar que no fem una solució per cadascú, perquè si no és molt costós. Per tant, la idea seria, quan féssim aquesta reunió, poder fer aquesta conversa, veure exactament què us interessa per identificar aquest requeriment i com ho podem fer perquè us serveixi. Però entenc que s'hauria de poder fer. O sigui, ara mateix, si em dius avui, home, avui mateix no. Que ho hem de poder fer, sí. D'acord. Una pregunta. L'evolutiu aquest de la integració a MEACAT, de demanar l'informe a l'Ajuntament, aquest teniu una data prevista? No puc dir data. Ho estan mirant els tècnics amb MEACAT per veure com hem de fer, però jo no tinc data. Tu vols dir, dintre d'un expedient que ja s'està tramitant des del TEI, tu vols enviar un document, no? Jo si no vull enviar una petició. A veure, és que hi ha dos punts. Quan el sol·licitant és l'Ajuntament, sí, això sí que està. Aleshores, ell fa la sol·licitud, entra en el TEI i nosaltres podem fer-li un requeriment. Sí. Uh-huh. El que ens sembla és que amb aquest requeriment no es pot enviar un document. Em van comentar que no estava resolt. Ara no. No. Vale, aquesta teniu una data per aquesta qüestió? Ara mateix no la tenim. El que passa és que jo el que crec en aquest cas és que no és necessari enviar un document per fer un requeriment. És a dir, que farem l'evolutiu, però que no és imprescindible. En el món paper sempre hem vist que tu fas una notificació i fas dues coses. Un document de notificació que signa una persona on adjunta un altre document que és el requeriment formal signat per la mateixa o una altra. I això ho enviem així, sempre ho hem fet en paper. Quan ens anem al món electrònic reproduïm el mateix, que està, vull dir, es pot fer, però que no és necessari. És a dir, nosaltres tenim una connexió a MEACAT on qui s'ha autenticat és el secretari de l'Ajuntament o algú amb permisos per fer aquell tràmit, on li estem dient, ei, que me falta tal cosa. No cal que li faci un document signat, que li anexi, que li enviï. En el mateix text de lo que jo li demano, escrivim-li el que li falta. Allò ja té prou validesa jurídica, m'explico? Sí. No cal. Ara, que en algun cas calgui esporàdicament, pues no et dic que no, però que d'entrada en el 90% dels casos no és necessari. Només és que sempre ho havíem fet així, això ho entenc, eh? Sempre ho hem fet amb els dos documents signats. Però no és imprescindible, saps? Aleshores, farem l'evolutiu per si en algun altre cas cal, però que d'entrada podríem sortir sense això. Això és la meva punt de vista, que potser estic equivocada. No està posat a producció? Això que t'he dit jo es pot fer ja. Ja està a producció. Vale. Això, sí. Això que t'he dit jo de sense anexar un document es pot fer. Sí, el que no pots fer en això és, a més, anexar un document, però per requerir-li que li falta l'informe de no sé què, ho pots fer. I després hi ha l'altra cosa, que és quan el sol·licitant és una empresa i s'ha de demanar un informe a un ajuntament. Vale, això és una altra història que suposo que això encara serà més tard. Que això el que estem fent ara mateix és tu pots fer per IACAT, entres a IACAT i li demanes l'informe. El que estem fent jo em referia a la integració. Sí. Pues això és l'evolució que estem fent, que tindrem, en breu tindrem la data. És que amb tots els problemes que ha hagut de la parada que hem tingut amb el tema del 155, perquè no teníem signat el recurrent, no hem pogut fer el calendari devolutius. Ara ja tenim signat això i espero que tindrem aviat el calendari devolutius. Us ho direm perquè som conscients que a vosaltres us fa falta. Tan aviat com ho tinguem, us ho diem. D'acord. Després, comentar una cosa respecte a la integració, el tema d'EACAT, que heu dit que tan sols cal que ells agafin el formulari i el renderitzin. A veure, també s'ha de fer una petició, és a dir, ells tenen una fitxa de tràmit, que aquesta fitxa de tràmit no té res a veure amb la fitxa de tràmit que hi pot haver a Tramitgencat o a Canal Empresa. És a dir, falta una feina, jo crec, aquí d'integrar, no dic que l'heu de fer vosaltres, però que és cert que no és immediat. És a dir, si tu vols fer un tràmit a MEACAT, has de fer-li una petició a la gent de l'OC perquè et creïn aquesta fitxa dintre de l'EACAT i a més ja li has de passar el formulari que has creat dintre de GECIT,
renderitzat per EACAT perquè ells l'implementin i el posin. Mm. Bueno, és a dir, que no és una cosa tan superràpida no ni immediat, tan integrada. Però, no és immediat, però és més senzill que abans és i almenys unifiquem abans. El formulari. És a dir, és evident que no sé, jo el procés d'EACAT no el conec i per tant no vull... però entenc que tenen els motius per fer-ho d'aquesta manera, però crec que hem guanyat... És perquè no està integrat encara, vull dir, jo crec que anem fent passos i això a la llarga... Està integrat a nivell... Abans havíem de preparar dos formularis a banda, s'enviaven. El que enviaven no arribava al mateix lloc, les unitats sempre ens ho deien, és que per al d'empresa he d'anar al TEI i per al de la IACAT he d'entrar a l'Ajuntament i no em trobo les comprovacions que he fet a la OGE, no les trobo aquí. No, està millorat, però simplement volia clarificar que hi ha un procés que has de fer amb l'AOC. Has de fer una gestió amb l'AOC. Jo parlava des del punt de vista de les unitats, a l'hora de gestionar i des de l'Ajuntament a l'hora de tramitar. Evidentment, donar d'alta el servei és doncs, igual que configurar el tràmit al TEI o a GESIT PICA o donar d'alta la fitxa del tràmit si és nou a Canal Empresa i a Tramit GenCat. Això encara no ho hem simplificat prou, suposo. Alguna pregunta més? Teniu? Per al micro, no? Potser és que si no, no et sento. Ah, allà també hi ha. Hola, només un aclariment, que quan abans hem comentat el tema de, la, de les paraules de pas, hi ha doble paraula de pas, i mira, si que hi ha hagut l'OPAE, dic la d'OPAE. Aquí està l'OPAE. Doncs, certifica. Pots venir aquí, Rosa. Que, saps què passa? Que he contestat la seva veu alta i em diu, si no t'has sentit, digues que estic afònica. Simplement dir això, que sí que s'està treballant, que no tenim encara data, però que quan es fa aquesta identificació amb EACAT mòbil, que queda com una mica estranya, haver-te de posar paraules de pas, no? O dues vegades, que no us puc donar la data exacta, però perquè no em recordo ara, només serà una, eh? Vull dir que això ho tingueu, que s'està treballant, vaja, que és una cosa ja, que en breu la tindrem, eh? Està per producció ara, però no sé exactament la data en la que atendem a producció, però que ja és una cosa... Jo la notificació ho he fet a prop, perquè va el risc. Per això, perfecte. Molt bé. Vale. Gràcies. Gràcies, Rosa. Bon dia. La meva pregunta és, jo estic en un tràmit que és d'expedients de menors i sobretot el que em venen per part dels usuaris és que tenen molts problemes a vegades per integrar els expedients al TEI. És a dir, si tenen un Mac, si tenen HP, hi ha molts problemes. Això per una banda. I després que el TEI els hi resulta molt farragós. Per què? Perquè en el nostre cas estan demanant un tràmit que són els expedients de menors, que són per treballs que realitzen aquests nens. Llavors poden ser rodatges de 3 nens, 5 nens, 20 nens... Llavors, és molt farragons pujar tota aquesta documentació al TEI. Perdona, és Canal Empresa, perquè l'usuari no té accés al TEI. Perdó, és Canal Empresa i nosaltres ho rescatem a través del TEI. Vale. Llavors, tot això és moltíssima documentació que es presenta o bé en PDF o bé en format de fotografia JPG, que amb el sistema que ara tenim també costa moltíssim de descarregar. Llavors, els usuaris el que a mi em diuen moltes vegades és que els costa molt de pujar aquesta documentació, que es troben que de vegades no tenen la seguretat que aquesta documentació l'haguéssim rebut. I tercer, que moltes vegades quan el TEI, quan Canal Empresa fa una modificació, perquè sigui, no tenen un avís. I per tant, ells estan allà intentant pujar aquesta documentació i no, ningú els ha comunicat que en aquells moments Canal Empresa està fent modificacions bé d'actualitzacions o el que sigui, i s'han trobat amb això. Bueno, a veure si me recordo de totes, i intentaré no contradir el Lluís, que és el que porta el tema. Ja ho sé, okay. Sobre el tema del Mac i del HP o, i tal, o altres versions d'Explorer. Sí, nosaltres fa poc un altre tràmit vam tenir un cas d'una persona que una subvenció s'acabava, portava 6 o 8 dies intentant via consultes, etc, saber com fer-ho, l'oficina tècnica no li va donar, o el 012 no li van donar la resposta correcta, perquè bueno, va arribar l'últim dia i no va poder enviar el formulari, perquè no tenia el certificat, al sortir no hi havia manera, és difícil també replicar el que veu el ciutadà quan estàs tu al telèfon, o, això ho entenc, però és evident que hi ha problemes. En això, en teoria, segons ens diuen, no hi ha problemes, és a dir,
Ja, jo dic el que ens diuen. Ens diuen que no hi ha incompatibilitats a l'hora de tenir un sistema operatiu i tenir un... si tens a l'Adobe i de més. Bé, bueno, amb les dades això no, no passarà res. Jo meto la falca. Però bé, bueno, nosaltres tenim casos i els hi hem reclamat a la gent d'oficina tècnica que no sé que ho solucionin o que mirin què passa, perquè és evident que passa, per molt que ens diguin que no. Sí, però perquè... Bueno, sí, m'apunten aquí el meu alguna ajudant. Alguna cosa sí que els han dit i com que la responsabilitat és d'ells, de buscar la solució, ells. Jo fins a cert punt ho entenc. Però també és veritat que nosaltres quedem molt malament si no, no els hi podem dir. Totalment d'acord, eh? Totalment d'acord. Jo, per exemple, un fet que em trobo és, clar, com jo no, diguéssim, com a usuària no puc entrar per anar a l'empresa, tampoc puc veure el que ells estan veient. Cosa que m'agradaria poder veure, perquè llavors podríem ajudar-los a dir, no, mira, a veure on estàs, vale, estàs en aquest tràmit. No, vés cap aquí o vés cap a l'altre costat. El tema dels problemes que tenen, també et dic una cosa, si fossin fora que anar a l'empresa tenien el mateix problema. És un tema de la plataforma corporativa de tramitació, no és un tema que anar a l'empresa. Sobre poder veure el que veuen ells, home, clar, exactament el que veuen no, però estaria, bueno, tu pots més o menys saber l'itinerari que fan a l'hora d'enviar la documentació. Sobre el tema de la, que deies de la càrrega de la documentació, que és molt farragosa. Sí, ho és. També cal analitzar cada tràmit. Clar, en aquest tràmit hi ha molta documentació, moltes fotos, moltes dades dels nens, moltes comprovacions. Vull dir, aquí... Sí. Tu de quina unitat ets? De serveis centrals o de territorial? Territorial. Clar, és que el tema és que els tràmits electrònics s'han de simplificar. Si tu posen és el mateix que us dia abans dels dos documents de la notificació. Si posem en electrònic tràmits idèntics o amb una mica de traient quatre coses, a com eren en paper, clar, pues, si tenim 3.000 papers, pues els hem de carregar 3.000 papers. Clar, el problema és la qüestió és com se simplifica. Clar. I això el Lluís ho ha intentat, s'ha millorat, però hi ha un gruix de documentació que, no, bueno, que s'ha considerat des de serveis centrals que no es pot eliminar. Si no es pot eliminar, s'ha de carregar. És farragós? Sí. La solució quina seria? Simplificar, o sigui que no calgués tanta documentació. Clar, un dels tràmits, per exemple, que es va intentar simplificar va ser que, en aquest cas, que els DNIs dels tutors, dels menors, no s'haguessin de pujar. És que està a la pica, és que això no ja, té sentit. Però l'única manera de donar fe de que els pares han signat tots els documents i estan assabentats de tot aquest tràmit és el DNI, perquè és la manera de comprovar que aquella persona està signant el mateix, perquè si no, jo com a usuària que he pujat tota aquesta documentació ho puc signar. Per què? Perquè no hi ha la signatura electrònica, perquè no podem demanar a tots els pares que tinguin una signatura electrònica. Això en un futur, tipus Matrix o Minority Report, llavors ho podríem fer, perquè tindríem l'assignatura digital i podríem donar fe de que aquell pare, aquella mare, aquell tutor del nen realment ha signat tota la documentació que l'administració està demanant. Sí, sí. Bueno, és complicat, eh? Aquí diu simplificar i sembla molt senzill. Jo entenc que és molt complicat simplificar segons quins tràmits, quan, segons quines persones intervenen. Només una cosa de les que havies preguntat abans. Dius que no saben quan ha passat alguna cosa amb el seu expedient, deies. Clar, han de marcar que volen rebre avisos en el formulari. Si no ho marquen, jo no puc obligar-los a... Ara hi ha una idea que és, diguem, almenys que estigui marcat per defecte perquè ho desmarquin que no volen rebre avisos. Bueno, tot això són coses que es poden... Però clar, si tu em dius no vull rebre avisos, doncs, clar, jo no et puc avisar del que passa amb el teu expedient. Jo puc fer-ho perquè està allà, però no et puc avisar obligatòriament. Per tant, jo no sé cada cas com és, però s'envien avisos. Això és corporatiu, no és un tema nostre. És qualsevol tràmit electrònic, si marquen rebre avisos i posen la seva adreça a correu, quan hi ha qualsevol novetat, reben un avís. Per tant, segur que el reben si han marcat que volen rebre avisos. Clar, si en aquell moment estan dintre de l'expedient i reben un correu, jo no sé si triga un segon o 10 en sincronitzar-se la informació. Això tampoc ho sé. Però si volen rebre avisos i ho han marcat, segur que el reben, eh? I el tema de que anar a l'empresa quan fa aquestes actualitzacions, que el servei queda com, diguéssim, que no es pot fer cap tràmit,
sí que podríeu fer... Bueno, però això... Això és la plataforma. Sí. No, el que ja són caigudes de la plataforma corporativa que afecta a tots els tràmits, clar, però que ja a vegades... No, no ja... reben cap... O sigui, l'idea seria tenir un avís que sortís automàticament i que es digués en aquests moments s'estan fent actualitzacions. Mira, aprofito que està la gent de l'OPAE, que pateixen el mateix que nosaltres i ho saben, perquè, mira, el dilluns, em sembla, va caure el servei de 10 a 3 i mitja. A les 2 i mitja ens van avisar nosaltres, ja no et dic el que posa a la pàgina. Bueno, doncs, vull dir, nosaltres també ho patim perquè ens truca molta gent quan no funciona. Jo us ho dic, a veure, sóc una mica com la part del diable, l'advocat del diable, perquè aquest tràmit en concret és un tràmit que són 10 dies tramitar-lo. És molt poc. Entre que es puja l'expedient o que el poden pujar sencer i ho rebem la secció i ho podem citar, realment, o sigui, ens mengem dies. Sí, sí. I no, això és una cosa que jo els he tingut que explicar, que tot i que ells els pugin digitalment i que tenim aquesta plataforma, tot i així passa igualment per un registre com estava abans en paper. Que la secció no ho rep... De totes maneres... No ho rep en el moment. És a dir, jo ho presento ara i ho reps ara? No. Bueno, un paper depèn d'on presenti, també. Però per de això, totes maneres, paper, ara faré de... És el que passava en paper. Ara faré de fiscal avui del diable. Clar, sí, això de presentar-ho 10 dies abans per un rodatge que hi ha aquests 3 dies, sé també s'ha d'aconseguir que ho facin abans ells. És a dir... Però és el que et deia, jo sé que avui presento i demà està la secció. I moltes vegades el que ens ha passat és que avui es presenta i fins 3 dies després no ho rep la secció. Tot bueno, i que la secció ho pugui veure. Això pot passar, però també és veritat que també és anòmal, ara jo crec que tampoc val la pena, però sí, permetre que la gent ho presenti amb 5 dies d'antelació o 10 dies d'antelació. Home, doncs si és tan urgent i és tan important, no crec que el rodatge... El tràmit d'expedients, en aquest cas, en el nostre, són 10 dies. I jugar a que siguin més dies és bàsicament impossible. Perquè ells treballen amb això. Vale, moltíssimes gràcies. Com són les, ja és l'hora, sí. Ho dic perquè si no ens quedarem aquí nosaltres i els dos que feu les preguntes. Moltíssimes gràcies a tots per assistir. És evident que hem avançat molt, també és evident que hem de seguir millorant i que hi ha moltes coses per revisar i millorar. El que podem fer, si voleu, és que en els casos dels departaments que us interessi aprofundir més, ens ho demaneu a través de les àrees d'organització i podem fer sessions específiques. Més endavant podem fer una altra sessió, és a dir, podem, a mesura que tinguem resultats, anirem fent sessions per informar-vos. Per tant, moltíssimes gràcies a tots, gràcies pels vostres suggeriments i comentaris i fins la propera. Gràcies.